A la primavera hi ha més hores de llum i el cervell s'activa més del compte. La llum li diu al cos quan ha d'estar despert i quan ha de descansar. Quan hi ha molta llum, el cos redueix la melatonina, l'hormona que ens ajuda a dormir. Per això, és habitual que costi més adormir-se o que el descans sigui més lleuger. Què hi pots fer? Mantén horaris regulars per anar a dormir i llevar-te. Exposa't a la llum natural al matí, encara que siguin només 10 minuts. I al vespre, baixa el ritme. Menys pantalles i menys llum intensa abans de dormir. Si no tens son, no et forcis. És millor llevar-te una estona i tornar-ho a provar després. A casa, sobretot si hi ha infants, mantenir rutines clares i reduir la llum al vespre ajuda a crear un ambient més tranquil i afavoreix el descans de tota la família. La llum no només marca el dia, també marca com dorms.